M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra, i benvinguts a totes i tots per a una nova crònica de Va de vie. Ah, les vespes! Només de sentir el nom ja provoquen una ganyota. Aquest estiu, una vespa m'ha picat 2 vegades durant un passeig. Una vegada nada i una altra de tornada. És que fa mal! I després ens pinquen el meló. S'inviten al berenars i, a la vinya, no tenen molt bona fama. En plena verema, piquen els grans madurs. Afavoreixen la podridura i poden arribar a ser perilloses per als treballadors. Però, com passa sovint en la natura, les coses no són tan senzilles. Perquè la vespa, per molesta que siga, també és una aliada discreta del vinyater. I fins i tot, atenció, una actora en la fermentació del vi. Este paper sorprenent el va descobrir un equip italià en 2012, encapçalat per Alessandra de Filippis i Leonardo da Porto, analitzant espècies com Vespula germanica o Polistes dominula, van trobar en l'intestí d'aquestes vespes una cosa insospitada. Llevats de fermentació del tipus Saccharomyces cerevisiae, els mateixos que fan arrencar la fermentació alcohòlica del vi, també de la cervesa. Com arriben ahí? Doncs perquè les vespes s'alimenten de fruita madura, raïm, figues, peres, i amb la fruita engulen també llevats naturals que sobreviuen dins d'elles durant l'hivern. Quan arriba la primavera i torna l'activitat, eixos llevats es disseminen en l'ambient i poden arribar així a la pell dels raïms. Resultat, les vespes actuen com una transportadores de llevats autòctons i col·laboren, sense saber-ho, en les fermentacions espontànies. Un descobriment que canvia un poc la visió que teníem d'elles. I no són les úniques incompreses de la vinya. La fauna auxiliar és molt més rica del que sembla i té un paper clau per mantenir l'equilibri natural i controlar les plagues de forma ecològica. Per exemple, les crisopes, amb les seues ales transparents i ulls brillants, són depredadores voraces de pugons, larves i aus d'insectes. Les marietes poden devorar fins 100 pugons al dia. Els forficúlids, coneguts com tallarins o perceorelles, s'alimenten de psilidis i d'altres insectes nocius. Si tenen refugi a prop, patrullen la vinya cada nit. També trobem punaixes depredadores, com la rinocoris, que ataquen insectes de cautau com orugues o larves de cicadèlids. I no oblidem els hymenòpters paràsits, una família gran i discreta. Parasiten aus o larves d'altres insectes i ajuden a limitar les poblacions de plagues com l'eudemis o la coxilis. Tots ells són guardians silenciosos de la vinya. No es veuen gaire, però treballen de valent. Perquè puguen fer la seva feina, cal oferir-los refugi, menjar i tranquil·litat. És a dir, cobertes vegetals,
flors silvestres, herbes vives, parets vegetals, proporcionen pollen, nèctar i espais de vida per a aquestos insectes. També marges, murs de pedra, arbres aïllats, caixes niu i hotel d'insectes són claus per mantenir la biodiversitat útil al camp. I, evidentment, evitar els insecticides de síntesi que no fan distincions i maten tant les plagues com els seus depredadors naturals. Com diuen a cada capítol de Va de Vi, si volem un vi bio, hem de mantenir una vinya viva. Una vinya amb bitxos, flors, pardalets, amb equilibri. Si una abella es perd dins ma casa, la replegue amb delicadesa i la trec fora. I si és una vespa, m'ajude d'un diari. Encara que ens pique de tant en tant, i fa mal, una vespa també pot formar part del miracle. Salut i vi! I és moment d'estar units